cal ignorar el mapa provincial de desconfinament del govern espanyol perquè ja n'hi ha prou d'actuar com un ramat de xais incapaç de rebel·lar-se. El govern català ha de donar les ordres pertinents perquè aquest mapa sigui fet amb sentit comú i d'acord a la realitat territorial de Catalunya. Per posar només un exemple, no pot ser que a la Cerdanya la gent de Prats i Sansor no pugui anar a comprar al supermercat d'Alp, que és només a 4 quilòmetres, perquè són de la província de Lleida i els d'Alp de la província de Girona. Ha arribat el moment que el president Torra i el conseller Buch posin els Mossos d'Esquadra i tots aquells funcionaris de la Generalitat que calgui al servei del poble de Catalunya per facilitar un mapa de desconfinament regit sota criteris catalans i per deixar de ser tractats com una colònia. Ens hi va el futur, i si es desprenen conseqüències penals cap al president i cap als consellers, les hauran d'entomar. Uns veritables dirigents defensen el seu poble allà on calgui i quan calgui.